Bé, doncs ara sí, molt bon dia de nou a tothom. Avui comencem la tercera sessió dels webinars de safareig teòric, que com ja hem anat parlant en aquestes últimes jornades, la idea que tenim és poder compartir, poder democratitzar el coneixement necessari per realment poder incorporar la diversitat i la inclusió en els nostres entorns, tant siguin laborals com siguin formals o no formals, com és el cas d'algunes entitats que ens acompanyen avui des de la cultura popular. Abans de començar també em presento, jo em dic Diana Morena Balaguer, treballo com a responsable de projectes de gènere i diversitat a l'AGROC i l'AGROC és una consultoria que acompanyem a empreses i entitats en aquests processos bé de transversalització de les polítiques de gènere, és a dir, incorporar transversalment la perspectiva de gènere a les accions que fem, com en altres accions més concretes, sigui prevenció de violències masclistes, violències LGBTI-fòbiques, guies, per exemple, també de comunicació inclusiva i no sexista i, com veieu avui també, plans d'igualtat i diversitat i plans LGBTI+. Llavors, la sessió d'avui tracta precisament d'aquestes mesures, d'aquests plans LGBTI+, i segurament la primera pregunta que ens estem fent és què és això dels plans LGBTI+. Doncs bé, un pla és un conjunt endreçat de mesures, d'acord? Al final, quan estem parlant de plans LGBT, estem parlant de plans d'acció, que el que incorporen són aquestes accions concretes, aquestes accions que són avaluables, que ens serveixen per endreçar les diferents polítiques que podem fer. Generalment, quan estem parlant d'aquests plans, parlem de polítiques públiques, però també ens estem referint a aquestes accions que pot emprendre una empresa o una entitat. Per exemple, quan parlem d'un pla d'igualtat, és justament un pla d'acció. És a dir, com a empresa ens estem comprometent a seguir A, B i C. I no només seguirem A, B i C, sinó que també ens estem comprometent a poder-ho avaluar. És a dir, a poder saber si aquesta acció està sent útil o no està sent útil i quin impacte està tenint. Per tant, generalment, un pla d'acció s'endreça d'aquesta manera, amb aquesta forma de piràmide, podríem dir. Tenim uns eixos, que són aquestes idees que orienten el nostre pla d'acció, tenim les línies, és a dir, els elements concrets que volem treballar, els objectius, és a dir, què volem aconseguir, i després tenim les accions concretes. És molt important que quan estigueu desenvolupant el vostre pla, que diferencieu entre un objectiu i una acció. Un objectiu, insisteixo, és allò que volem aconseguir. Per exemple, millorar la inclusió de persones LGBTI en la nostra empresa. Però això no és una acció. L'acció és què fem específicament per millorar o per aconseguir aquest objectiu de millorar la inclusió. Com podria ser, per exemple, fer una guia, implementar una formació obligatòria. És a dir, un objectiu és què volem aconseguir i l'acció és concretament allò que farem per aconseguir aquest objectiu. D'acord? Feta aquesta introducció general, us poso alguns exemples d'aquestes línies en general. Per exemple, aquest d'aquí és el pla LGBTI de l'Ajuntament de Barcelona. D'acord? És a dir, fixeu-vos que aquí tenim clarament un eix molt concret, que és canvi institucional i ciutat de drets. Aquests dos eixos estan després especificats en diferents línies. La línia en formació en diversitat sexual i de gènere, la línia d'incorporació d'objectius, d'acord? Són línies en concret. Res d'això són objectius ni són accions. Són eixos i són línies. Val? Després, ho concretem molt més en objectius específics i en accions. D'acord? Per exemple, aquí dintre de la línia A1 tindrem l'objectiu d'oferir formació sobre diversitat. Això és un objectiu. I com ho concretem? Doncs ho concretem, per exemple, amb un disseny i impartició de cursos presencials i amb el disseny i impuls de formacions específiques. Fixeu-vos que són punts diferents i és molt important que ho tingueu en compte, més enllà per un tema conceptual, no, de que un objectiu i una acció no és el mateix, sinó perquè després ho hem de poder avaluar. Els objectius, avaluar-los, és molt complicat si no estan definits en accions concretes. Per tant, insisteixo moltíssim en això sempre. De fet, nosaltres, des de l'AGROC, sempre quan després hem de fer aquestes avaluacions, hi posem molt el focus en què els objectius i les accions són elements separats. Llavors, insisteixo, eix, és a dir, què volem fer? La línia és orientativament
l'eix, és a dir, cap a on volem anar, l'objectiu, què volem aconseguir, i l'acció, com ho farem, d'acord? I llavors, ara que ja estem parlant d'aquesta tipologia de plans, hem de parlar de quins plans específics LGBTI podem trobar, perquè no són iguals, hi ha diversos, d'acord? Podem tenir d'àmbit estatal o autonòmic, que seria quan parlem més aviat d'estratègies, és a dir, per exemple, a nivell estatal tenim l'estratègia, no només LGBTI, òbviament, hi ha de diferents tipologies. Són estratègies que ens diuen des del govern central o des del govern autonòmic, apostem per això. Per tant, són accions més genèriques, d'acord? Després sí que entrem en l'àmbit comarcal, municipal o local, d'acord? Que aquí sí que tenim accions molt concretes que s'impulsen des d'aquests organismes de govern més locals. I aquí sí que solen ser accions molt orientades a la ciutadania. No són aquestes estratègies més genèriques, sinó que estan molt i molt encarades. I després tenim en un àmbit encara més concret els plans LGBT d'una empresa o bé d'una entitat, que aquí ja no parlem de ciutadania específicament, sinó que parlem de la nostra plantilla, de les persones que configuren la nostra associació o bé la nostra entitat. Llavors, com veieu, aquests plans d'accions s'han de concretar amb unes fitxes, d'acord? Fixeu-vos, aquest és com podeu veure, aquest està una mica censurat. Aquest pla sempre es distribueix. És una empresa que hem trobat en una àrea, que això podria ser, per exemple, una línia o un objectiu, l'acció, d'acord? En aquest cas, per exemple, seria la realització de l'enquesta de clima laboral. Aquí ens ho giren, primer ens posen l'acció i després ens posen l'objectiu, dona igual, al final estem aconseguint el mateix. Aquí volen fer aquesta enquesta de clima laboral amb l'objectiu de conèixer la percepció de la plantilla. Després tenim el cronograma. És molt important que incorporeu sempre quin cronograma, és a dir, quan ho voleu aconseguir. En aquest cas, la fitxa ens indica també quins materials i quins mètodes se seguiran. Aquesta fila és absolutament optativa de si la voleu incorporar o no. A vegades va bé perquè així quan el dissenyeu ja us adelanteu i ja penseu què necessitaré, de manera que quan després l'haguem d'implementar no hem de pensar tant i ja sabem que, d'acord, hauré de fer una enquesta anònima. És molt important, això sí, les dues files que veieu a continuació. Per una banda, responsables. Tendim a dir que les diferents accions s'han d'implementar sempre als departaments d'igualtat o bé les àrees d'igualtat. Això no ha de ser sempre així necessàriament. Fixeu-vos que en aquest cas el departament responsable és el departament de recursos humans. I això és molt important, perquè si no el que pot acabar passant és que, carreguem el departament d'igualtat de totes aquestes accions i ho sectorialitzem molt, i dos, se'ns oblida la transversalització de gènere, que, si recordeu que alguna vegada ho hem parlat, és aquesta voluntat de que les polítiques de gènere siguin transversals, d'acord, als diferents elements, a les diferents polítiques que nosaltres podem desenvolupar. I aquesta transversalitat és clau. Així que, com més ho puguem diversificar, com més descarreguem el Departament d'Igualtat, més estarem aplicant aquesta transversalització de gènere i més útils seran al final aquestes polítiques. I finalment tenim els indicadors. Els indicadors poden ser de diverses tipologies. Podem tenir indicadors de seguiment, que aquí serien com podem avaluar que s'ha implementat aquesta acció, aquesta política, i després també podem tenir, per exemple, indicadors d'impacte, és a dir, quin impacte real ha tingut, per exemple, aquesta enquesta. Dit d'altra manera, en quina mesura aquesta acció que jo he fet ha contribuït a millorar el nostre objectiu. Un indicador de seguiment podria ser, per exemple, s'ha realitzat l'enquesta sí o no, o també podria ser nombre de persones que han participat a l'enquesta. Això seria un indicador de seguiment. I en canvi, en el cas d'una enquesta és complicat que ho puguem saber, però un indicador d'impactes podria ser si l'enquesta ha millorat o ha contribuït d'alguna manera a millorar aquesta percepció. Imagineu-vos que en aquest cas tenim que l'enquesta ens ha ajudat a conèixer que la nostra plantilla és extremadament homòfoba, per posar-me en el pitjor dels casos. Doncs l'indicador d'impacte seria que efectivament ara aquesta acció ha tingut aquest impacte, tenim aquest coneixement. Com us dic, en el cas de les enquestes és una miqueta més complicat. Si ens anem a un altre àmbit, per exemple, imagineu que estem fent un pla per millorar com l'ocupabilitat
de les places, és a dir, que hi hagi més persones que ocupen les places públiques. Indicador de seguiment és si s'ha implementat l'acció de posar més fonts, per posar un exemple. Un indicador d'impacte és poder saber si des que s'ha posat la font hi ha més persones a les places o no. Com sabem això? Doncs això és una inversió de diners, evidentment, i per això moltes vegades els plans LGBTI el que tenen és essencialment indicadors de seguiment, perquè els indicadors d'impacte requereixen uns recursos que moltes o que poques empreses, més ben dit, poden assumir. Està malament que només tinguem indicadors de seguiment? No, necessàriament no està malament. Però si poguéssim tenir indicadors d'impacte, doncs realment seria molt més interessant i molt més útil. Però en tot cas, si només podeu posar indicadors de seguiment, no hi ha problema. I llavors, aquí entrem ara al gran quid de la qüestió, i és per què tothom està parlant últimament de plans LGBTI? Què passa? Per què s'ha posat, entre cometes, tant de moda? Doncs molt senzill, perquè es va aprovar la llei 4/2023, també coneguda com la llei Trump. I aquesta llei el que té és al seu article 15 aquest punt, que ens diu que les empreses de més de 50 persones han de tenir un conjunt endreçat planificat de mesures i recursos. I també s'ha d'incloure un protocol d'actuació. Totes aquestes mesures han de ser pactades a través de la negociació col·lectiva. I això, quan va sortir publicada aquesta llei, va aixecar alarmes, perquè com segurament sabeu, des de l'any 2007 tenim que les empreses, ara de més també de 50 persones, han de tenir un pla d'igualtat. I de sobte vam dir, ostres, ara ja no només ha de ser un pla d'igualtat, sinó que també ha de ser un pla LGBTI. I això va ser, moltes empreses van començar a córrer per complir la normativa i tenir el seu pla LGBTI. Què va passar, però? Que fins que no va sortir a finals del 2024 un Reial Decret, el Reial Decret 1026, no es va especificar com havia de ser aquest pla LGBTI. I per això ara moltes empreses l'estan havent de refer, perquè no compleix del tot la normativa. Per tant, si la vostra empresa o la vostra entitat té més de 50 persones treballadores, heu de tenir un pla LGBTI que compleixi amb els diferents eixos que estan escrits al Reial Decret 1026/2024. I què passa si no compliu aquest fet? Doncs hi ha multes. Les multes poden variar entre 200 i 150.000 euros i també podeu tenir la prohibició, és a dir, no us podreu presentar per contractar-vos a l'administració pública i fins i tot se us pot cessar l'activitat durant 3 anys. Sempre diem això, però més que perquè senzillament hem de complir la normativa, el fet és que tenir un pla LGBTI el que ens farà és assegurar que estem protegint a les persones LGBTI i que estem contribuint a la seva inclusió en igualtat de condicions a les persones que no formen part del col·lectiu. Per tant, més que per la multa, que evidentment és important, ho hem de fer perquè realment serveix i realment té una utilitat. Llavors, quines mesures s'han d'impulsar? Com ho hem de fer? Com ho hem d'estructurar? Si no teniu 50 persones contractades o 50 justes, sí o sí us recomanem que tingueu el protocol d'LGBTI-fòbia i també que incloeu mòduls específics sobre drets LGBTI als vostres plans formatius. És a dir, que si teniu un pla de PRL, de prevenció de riscos laborals, també incorporeu aquests mòduls concrets de persones o de drets LGBTI. I el que segur que us recomanem és que tingueu el protocol. Us he de dir que la normativa no és molt clara en aquest sentit. De fet, és una queixa reiterada que està havent des del nostre sector, des del sector de la igualtat, perquè no queda del tot clar si el protocol s'ha de tenir sí o no en cas que tingueu 50 persones contractades o menys. No obstant això, sí que és una obligació de les empreses que heu de protegir a les persones LGBTI. I tanmateix és obligació que totes les empreses, com vam parlar en el primer webinar, totes les empreses han de tenir un protocol de prevenció de l'assetjament. Per tant, el més senzill que podeu fer i sobretot el que ens assegura que estem protegint els drets d'aquestes persones és que en el protocol d'assetjament puguem incorporar un apartat específic de LGBTI-fòbia i així no només complim normativa segur, sinó que a més i especialment protegim els seus drets.
I en cas de que tingueu 51 persones, i això és important, perquè fixeu-vos que en el cas dels plans d'igualtat és a partir de 50. I aquí nosaltres pensem que és un error del redactat, és a dir, que hi ha alguna frase que no està ben posada del tot, però aquí és a partir de 51, protocol d'actuació segur, mòduls específics segur i el pla LGBTI segur. Per tant, qui sí o sí ha de tenir el pla? A partir de 51 persones en plantilla. Les persones de 50 o menys us ho podeu estalviar, però us recomanem que igualment ho feu perquè, insisteixo, així protegim els seus drets. D'acord? Llavors, com es fa un pla LGBTI? Entrem en matèria. Primer de tot, tingueu en compte que a Catalunya hem de parlar sempre de LGBTI i no de LGTBI. Això és un detall que a vegades pot semblar menor, però penseu que en l'àmbit estatal la forma tradicional de referir-nos al col·lectiu és LGTBI. Què passa? Que la llei catalana, la llei 11/2014, ens parla d'LGBTI. Per tant, recomanació des de l'AGROC, feu servir, si estem parlant d'àmbit català, sempre la denominació de la normativa, d'acord? És a dir, LGBTI. Llavors, com el fem? Des de l'AGROC us recomanem que seguiu aquestes passes que, com veieu, essencialment en són 4, d'acord? En primer lloc, la negociació. Com negociem? Us hem preparat aquest esquema. Primer de tot, heu de tenir en compte si la vostra empresa té un conveni sectorial propi. Si és així, les negociacions han de passar en el marc del conveni sectorial. Val? Si no hi ha conveni, però sí que teniu representació legal de la plantilla o de les persones treballadores, RLPT, llavors negocieu amb la representació legal de la plantilla amb acords d'empresa. Val? Si no teniu conveni i no teniu RLP, sindicats. D'acord? A través dels sindicats es negocia. Següent passa, un cop ja hem començat amb la negociació, un cop ja tenim constituïda aquesta comissió pròpia. Comencem amb el diagnòstic. I aquí, com segurament us podeu imaginar, hi ha problemes. Quins problemes hi ha? Doncs que per la llei de protecció de dades no podem preguntar directament a les persones de la nostra empresa si formen part o no del col·lectiu LGBT, perquè són dades sensibles. Llavors, com fem aquest diagnòstic? Clar, en els plans d'igualtat està molt clar, per gènere, homes, dones, i podem fer una anàlisi molt clara de la bretxa salarial, etc. Aquí és complicat. Llavors, el que us recomanem és, opció 1, que fem una enquesta. Aquesta enquesta, el que sempre haurà de treballar són les percepcions, d'acord? Percepcions en general de si escoltem bromes homòfobes, bromes lesbòfobes, bromes transfobes, si jo he vist algun comentari, si jo he vist alguna situació, d'acord? Són percepcions i sensacions. I en tot cas, al final de tot, podem incorporar una pregunta absolutament voluntària, no pot ser obligatòria, on preguntem si formem part o no del col·lectiu LGBT. Això ens permetrà poder fer una anàlisi comparada entre persones que diuen que sí que ho són i persones que diuen que no ho són. Perquè si no, el que pot passar amb els resultats és que les persones LGBT queden camuflades. Clar, si la major part de persones ens diuen que no veuen res, però aquestes persones no són del col·lectiu, no són resultats del tot verídics, perquè les persones que sí que són del col·lectiu segurament reben i veuen més elements discriminatoris que les que no ho són. Quan podem incorporar aquesta pregunta? Exclusivament si tenim la certesa absoluta que l'empresa no pot accedir a qui ens ha dit que sí forma part del col·lectiu. D'acord? És a dir, si nosaltres estem fent servir algun programari intern i no podem assegurar l'anonimitat de les persones i de les respostes que ens estan donant, és millor que no la incorporem. Si d'alguna manera, per exemple, a través d'una consultora com podem ser nosaltres, a través d'un Google Forms que està gestionat per aquesta consultora externa, on no hi ha forma humana que puguem saber qui ens ha dit que sí, llavors la podem posar, però en tot cas, sempre, sempre, sempre ha de ser voluntària. I en aquests casos també el que nosaltres us recomanaríem és que si sou una empresa mitjana o gran, que consulteu el vostre departament legal perquè us ho validin. D'entrada, aquest procés està validat, però sempre és millor que ho doble verifiqueu. Opció 2, si no voleu fer l'enquesta, és fer senzillament
grups focals. Aquests grups o sessions de treball on les persones puguin participar de forma voluntària i ens puguin dir què és el que senten, què és el que escolten. Aquí sí que és veritat que es perd 100% l'anonimat, però aquí exclusivament estarem parlant de percepcions i de sensacions. I d'aquesta manera podem tenir almenys algunes dades de la plantilla, de què és el que senten i què és el que creuen que està passant. Opció 3, si no volem fer enquesta i no volem fer grup, perquè no ho tenim del tot clar, perquè ens fa por, perquè són dades sensibles, perquè potser les persones de la nostra empresa no els agradarà, ens pot generar problemes, ens centrem únicament en una anàlisi documental, en una anàlisi de memòries que tingueu, en una anàlisi de les mesures de conciliació, del reglament de règim intern, del codi ètic, i tot això també ens pot servir per avaluar, d'acord? I això també formarà part del nostre diagnòstic. Per tant, opció 1, fer una enquesta i o un grup focal. Opció 2, fer només un grup focal. Opció 3, fer únicament una anàlisi documental. Un cop tenim el diagnòstic fet, passem al disseny del pla. Quines parts ha de tenir aquest pla LGBT? Això ens ho diu el Reial Decret. Essencialment, comencem amb un compromís de l'organització, on l'empresa, generalment des de la direcció, des d'alts càrrecs, es comprometen formalment a respectar els acords del pla LGBT, on asseguren la importància que té aquest pla. I això el que fa al final és vincular un pla que a vegades la plantilla el pot veure molt extern amb la realitat de l'empresa i poden veure que des de direcció ho estan fomentant. Següent punt, el diagnòstic. D'acord? Si l'heu fet, l'especifiqueu. Les dades sempre han d'estar anonimitzades, és a dir, imagineu-vos que heu fet un grup focal i que una persona del grup focal diu doncs el meu centre logístic que està al carrer Alsina, aquesta persona va dir això. No podem posar aquest element literalment, aquest verbatim que es diria, al diagnòstic. Sempre ho hem d'anonimitzar, és a dir, en tot cas direm a un dels centres logístics una persona va dir això. I sempre s'anonimitzarà fins al punt que no pugui arribar a identificar-se. Posem sempre l'exemple nosaltres d'un equip de futbol. Imagineu-vos que ens diuen també que és un equip de futbol que es diu així i que va vestit d'aquesta manera, el seu capità va dir això. Doncs llavors es dirà un membre d'un equip esportiu va dir això. D'acord? Sempre el màxim anonimitzat possible. Aquí les dades les podeu presentar també amb el nivell de detall que vulgueu. És a dir, si voleu donar totes les dades, amb totes les taules, amb tots els resultats, perfecte. Hi ha vegades que algunes empreses prefereixen que no sigui tan públic i posen únicament els punts forts i els punts febles, i hi ha vegades que al diagnòstic es posen només les conclusions i ja està. Aquí, el que nosaltres us recomanaríem i com nosaltres treballem, sempre anem a màxims i en tot cas després anem retallant el que no volem que es mostri. Perquè en aquesta part del diagnòstic no queda tan clar, de la mateixa manera que el pla d'igualtat és claríssim, aquí el diagnòstic és més obert i per tant teniu més marge de poder ensenyar o no ensenyar el diagnòstic que heu elaborat. A vegades el que podeu fer és presentar-lo, el posem en un annex i que es pugui consultar de forma molt concreta, molt limitada, per exemple, demanant un permís especial. Això també es pot fer. Següent punt, el pla d'accions, que ara el veurem, i finalment els mecanismes de seguiment, és a dir, com ens assegurem que implementem aquest pla d'accions. Llavors, quines són les diferents parts que ha de tenir el nostre pla d'accions? Doncs, obligatòriament i per normativa, aquests que veieu aquí. És a dir, hem d'especificar quines clàusules d'igualtat de tracte i de no discriminació incorporarem. Per exemple, doncs que a partir d'ara, com a acció, els nostres processos de selecció especificaran que no hi pot haver fotografia als currículums i que les ofertes mai es publicaran amb llenguatge que sigui sexista o discriminatori. Per exemple, aquí hi haurà d'haver un, en masculí, PO, d'obra. Doncs no, això ho modificarem amb un llenguatge neutre. Accés a la feina, també. Com ens assegurem que les persones LGBT no estan discriminades pel fet de voler accedir o no a un càrrec. Doncs, per exemple, aquí podem posar també el del currículum, si no ho hem posat a dalt, és una opció.
També podem posar que en les entrevistes no es faran mai preguntes personals, que igualment per normativa no es podrien fer, però que tampoc es faran de forma camuflada o intentant com amagar el que realment estem preguntant. I que, evidentment, tampoc es faran preguntes directes sobre si formem part o no del col·lectiu LGBT, essencialment perquè aniria contra la llei, però, en tot cas, ho podem remarcar encara més. Classificació i promoció professional. Això el que vol dir és quines accions posem sobre la taula i ens comprometem a fer perquè els ascensos siguin iguals per tothom. Doncs aquí podem fer, per exemple, estipular una llista, una guia de requisits necessaris perquè es pugui donar lloc a una promoció. I entre ells haurà de ser que mai podrà haver-hi condicions de discriminació, per exemple. Formació en sensibilització i llenguatge, doncs que obligatòriament farem formacions en drets LGBTI almenys un cop l'any. I així successivament, d'acord? Tenim com diferents opcions. I a més d'aquestes pla d'accions concret, penseu que s'ha d'incorporar el protocol, si no el teniu ja. Aquest protocol pot ser propi o pot estar dintre del protocol d'assetjament sexual. Aquí també depèn de quina és la situació de la vostra empresa en concret. I finalment anem a la implementació i al seguiment. No únicament ho hem de deixar per escrit, sinó que durant la vigència del pla, que generalment és entre 3 i 4 anys, hem d'implementar mecanismes per poder assegurar-nos que aquest pla està en algun lloc, que no és únicament un document que es queda en un calaix. Com ho fem això? Molt senzill. Fem una comissió de seguiment. Aquesta comissió de seguiment es reuneix entre 2 i 1 vegada a l'any per anar anant punt per punt de les diferents accions que ens hem compromès a fer i veure quines s'han implementat, quines no, i saber per què. I aquí és quan entren en joc els indicadors. Potser en un principi vam dir que faríem una acció i quan fem la reunió de seguiment ens n'adonem que no és viable implementar-la perquè no tenim els recursos. Doncs perfecte, això queda per escrit i es fa un informe després al tancament de cada any. D'aquesta manera també això ens permet que quan acabi la vigència del pla, és a dir, quan passin entre 3 i 4 anys, l'elaboració del segon pla ja tindrà algunes dades i, per tant, no tornarem a proposar les mateixes accions que no tenen recorregut perquè ja sabem que no són útils. I així realment podem anar avançant poquet a poquet en la incorporació de la igualtat i la diversitat al nostre entorn laboral. Per tant, us deixo aquesta diapositiva per acabar ja. Recordeu, un pla LGBT al final és com qualsevol pla d'acció, és a dir, un conjunt planificat de mesures, que en el cas dels plans LGBT, el que és un conjunt planificat de mesures que tenen per objectiu assegurar la inclusió de les persones LGBT, en aquest cas concret, en el món laboral, tot i que també ens pot servir per les entitats. I com l'elaborem? Molt senzill, amb aquestes 4 passes. Negociar, depenent de quina sigui la vostra situació, fer un diagnòstic, que pot anar de més a menys, no perquè sigui un diagnòstic amb menys eines és menys vàlid, d'acord? Dependrà de la situació de la vostra empresa o de la vostra entitat. Dissenyem el pla, és a dir, estructurem en cadascun dels àmbits quines mesures volem fer i finalment l'implementem i fem el seguiment amb una comissió de seguiment. D'acord? Amb això acabem ara sí el webinar. Moltes gràcies a tothom per acompanyar-nos. I ara, per la resta de persones que us quedeu, fem la ronda de preguntes. Moltes gràcies.